Guillem Rodríguez, bona nit. Hola, bona nit. Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Bé, encantats de tenir-te. Ja ens està costant últimament agendar les coses per lo que tothom ja sap. Sorpresa! Però ho hem aconseguit. Bueno, tu el fenomen Blackpink el tens controlat? No. No? No. Ni ganes? Jo crec que, bueno, jo sempre vaig una mica amb retard amb aquestes coses. Però intencionalment em sembla a mi, que hi ha una part subconscient teva que hi ha vegades que a mi també em passa, hi ha fenòmens que el meu subconscient em diu, no Jordi, no, ignora'l. Una mica més tard. Millor, sí. Entrarà millor. Bueno, tenim el Guillem Rodríguez, el dissenyador de moda, perquè ens parli de moltes coses del seu avui, del seu ahir, però també del seu demà, que encara que estigui una miqueta incert per tots i per totes, ell ho té molt clar i així ens ho ensenyava fa poc amb la seva nova col·lecció. Com ha anat el teu últim part? Ha sigut intens perquè justament vaig començar la col·lecció a l'octubre de l'any passat, ara ha sigut un any de tot plegat i em va enganxar el primer confinament al mig. I cosa que agraeixo perquè he pogut fer una feina molt més madura i molt més amb cura, no? I també era com un escapisme de la realitat, ficar-me a treballar amb els patrons i amb la roba, cosa que està bé. Ha sigut llarg, han sigut 9 mesos de treball dur, quasi una criatura pràcticament. Però bé, molt content, la veritat. El Guillem presentava fa poc a Dreamboy, la seva darrera col·lecció, i us animem a que entreu a les seves xarxes, a la seva web, perquè el món interior de la marca i del Guillem com a persona és molt i molt interessant, que va més enllà també de les peces de roba. Sí, a part, ets un tio molt transparent que ens ensenyes des de ja fa temps, a través de les xarxes socials, el teu procés creatiu, una miqueta el que hi ha aquí dins, no? Perquè acabi traduït en peces, amb projectes com el teu Instagram de fotografies de nois. Parla'ns de Eros. Looking for Eros. El tinc una mica abandonat, però bueno, la idea era, sense cap pretensió de considerar-me jo fotògraf, era com un approach que volia fer jo cap al món de la Polaroid, perquè el format m'agrada, tinc aquest punt nostàlgic però instantani a la vegada. I bueno, bàsicament era com buscar aquest Eros amb les fotografies. I que a més en el món de la moda serveix molt el format Polaroid, no? Sí. És el que s'ha utilitzat sempre pels testos, no? Per sí, acompanyar els looks, no? Crear els estilismes abans de desfilar. I el món de les desfilades, tu que ja has tingut com una estira i arronsa, sí. Quina és la teva situació actual? En quant a això, tens plans? Bueno, ara mateix jo crec que estem... Jo ara mateix estic com amb un altre stand-by. Ja vaig tenir un amb el primer lockdown i ara el tenim el segon. Amb Dreamboy t'has inspirat en una pel·lícula, no? Sí, exactament. Una de les coses que vaig descobrir en el confinament va ser aquesta meravellosa pel·lícula que es diu Pink Narcissus, de James Bidgood, de l'any 71, que jo completament desconeixia, però el descobrir la història del James Bidgood, de l'amor eròtic als Estats Units als anys 60-70, de les revistes Beefcake i de tot aquest univers quasi underground, perquè no es, bueno, estava, però no estava. Era clandestí. Era clandestí, sí, sí. Directament. Quan vaig començar a descobrir tot aquest univers, em va cridar molt l'atenció els llenguatges que hi havia i de quina manera, a través del patronatge, podria erotificar el cos sense despullar-lo. No? I així, aquest ha sigut una mica el procés que he intentat seguir amb el patronatge de la col·lecció, per exemple, amb els... intentar buscar un glutis perfecte, sense cap arruga en el pantaló, però que es veiés nítid. Tot aquest treball de patronatge és el que hi ha darrere de les peces. Sí que és veritat que en els figurins i en les fotos dels models s'intueix una mica de San Francisco, una mica, sí, sí que és cert. Guillem, tens una manera molt particular de treballar, com es pot veure en les teves xarxes, en les teves col·leccions, i a més, com els directors de cinema, repeteixes a vegades amb el teu equip fetitxe, no? Amb els teus models... Com és això? Com has anat trobant la família Guillem Rodríguez? Bueno, la vas trobant amb el camino es hacia andando. Sí, no? Anar treballant. Sí, exacte. Ara, per exemple, amb aquesta última col·lecció de Dreamboy, la música l'ha fet el Kailandre, una peça molt divertida i sobretot pues, a les directrius, no? Quan estàvem parlant el Callió, què fem, no sé què, hi havia molts sons dels 70, dels 80, i és una mica aquesta nostàlgia que el Kai, amb una clau super contemporània, ho ha sabut traduir superbé, de fet. Però sí que és veritat que ell també sembla d'una altra època. D'un altre planeta i d'una altra època. Sí. En Kai és tremendo. És com del futur, però el futur de...
el futur d'Star Wars. D'un planeta on el temps va diferent. Sí. Bueno, quan comença tot això de l'atracció pel sector de la moda, Guillem? Pues, doncs, sempre... Va ser un... Me'n recordo perfectament, als 15 anys vaig tenir una fletxa que em va travessar el cervell i vaig dir, vull fer moda. Després vaig descobrir... Com era aquesta fletxa? Quina era? No, va ser... No sé, em vaig dir... No ho sé, me'n recordo un estiu a Menorca, vaig dir, pum, vull fer això. I a partir d'aquí vaig començar a encaminar tot el meu camí cap a aquest sector. I va ser, a veure, ara porto uns 7-8 anys d'experiència, diguem, fora de la universitat, que es diu ràpid, però he tingut l'oportunitat de fer col·leccions sota el meu nom, en moments no ha sigut algo continuat, ha sigut una mica intermitent, però bueno, ha sigut adequat al meu moment, sobretot. Mm-hmm. Diguem que molta gent diu que jo tinc una marca. Jo no crec que tingui una marca perquè és bastant intermitent. Aleshores, són projectes que jo vaig fent i que cada projecte és com un reflex del moment en el que jo estic. Clar, potser marca ho allunya molt, no?, de la teva persona i els teus projectes sempre estan supervinculats emocionalment. Sí. Tu, i potser és per això que la marca... Sí, em sona... Sí, exacte. Sí, és gran. La realitat de la moda al nostre país igual és menys dolça que altres, oi? Per això, de tant en tant, et passes per Years. Explica'ns què exacte. Hi ha. Exacte. El 2015, quan el festival fa 30 anys, vaig decidir presentar-me amb una col·lecció bastant personal en aquell moment, es deia La Nuit, i bueno, vaig resultar ser un dels finalistes i la relació que he tingut amb el festival després d'haver estat en el concurs ha sigut molt, molt bonica, perquè és una entitat que t'acompanya una mica després, no? He tornat al festival amb tres projectes tres vegades diferents i aquesta mes d'octubre va ser l'última vegada que vaig estar-hi. Que us fan com mentoria també, a part exacte. De... Exacte. De fet, a través del festival va ser que vaig aconseguir un showroom a París, dins la Setmana de la Moda, dins l'horari de Paris Fashion Week. Tenen un... Bueno, al final aquest festival ara porta 35 anys traient dissenyadors al món i dissenyadors amb renom. Uh-huh. Víctor Enrols va sortir d'allà, uh-huh. Margiela, Gaultier, tot aquest star system de dissenyadors francesos, molts han passat pel festival de Years. Uh-huh. Anthony Vaccarello ara està a Saint Laurent. Perquè la realitat d'aquest sector, sobretot en el nostre país, és que viure del teu poc propi projecte, de la teva pròpia marca, encara que el concepte et xirri una mica, Guillem, és complicat, és un oasis. És bueno, mica, si no? Ja és un oasis, pot ser un oasis a nivell creatiu, però si estàs acompanyat d'una part més marketing, més financera, o no, aquest Pierre Berger que m'encantaria trobar, de moment no l'he trobat encara, quan tens aquesta part, el tàndem creatiu-business, sempre jo crec que pot funcionar molt bé. Uh-huh. El que passa que no tots hem trobat el nostre Pierre Berger. Mm. Però bueno, tu has estat també treballant per altres sí, creadors, sí, que t'han sí, ensenyat sí. Moltíssim, no? Suposo. No, evidentment. Com creus que podria millorar la indústria? Perquè al final el problema jo crec que també és que la moda està com en una cantonadeta, no? No se la considera bueno, art, no se la considera cultura. D'entrada que la moda és un business. Si no vens, et menges els mocs. Però igual que també una obra de teatre, no? Si no hi va gent també... Exacte. El que jo crec que, i és algo que sí que estem veient, i el festival, per exemple, en aquesta última edició se'n parlava en general, que el futur jo crec que ara mateix passa per ser autosostenible amb cadascú amb el seu propi projecte. Mm. I després no hem d'oblidar que un creatiu, avui en dia, per sobreviure, i jo crec que tots aquí ho sabem, hem de ser una mica multitasking. Que has de donar classes, t'has de treure la pasta d'on sigui sí. I has de saber crear per altres sense ficar el teu nom. I el teu segell. Exacte. Mm-hmm. Però bueno, és tot un repte. Bueno, això és el que et dona pasta al final per viure. Al final les factures no les paguem... Sí, seria molt interessant pagar-les amb somriure, t'imagines? Seria ric. Que truqués Lucera i fer-li... amb el teu nom, no? Amb visibilitat. Te la pago amb la visibilitat que m'ha donat aquesta persona. Exacte, sense sí, jo... de la visibilitat. Aquest meló l'hauríem d'obrir. L'evolució de Miley Cyrus a mi em sembla de les més interessants. I fixa't que no és de les que vagi de blanc a negre o aconsegueixi home. De... Bueno, Déu-n'hi-do. Bueno, però saps què vull dir? Que no, que l'èxit el té fa moltíssims anys. Això no és que ho hagi petat. És que l'hem vist fer-se gran i m'agrada com a dona. No és que ella deia una cosa en una entrevista de Jimmy Fallon molt guai, que deia, jo és que ja no vull vendre... Els números uns ja els tinc, els diners ja els tinc...
El que vull és fer el que em vingui una mica de gust. També me gustaría saber cuánto de em ve de gust i cuánto de... Bueno, segons on hagis invertit, ja dona igual. Però... moment, a mi m'agradaria molt això. A tu què t'ha trau de la Miley, Guillem? A part de la primera fase, potser no m'agrada tant, però aquesta última Miley que està ensenyant ella mateixa té com un record rock, glam, 70s, que correcte. A mi tot això és el que me va. Sí, de fet, ja des del Younger Now, no? El Marimú sí, i tot allò, ja sí, estava fent disc, aquest remis. Aquí ja, inclús sonava una mica diferent. I ja no tant l'estètica, però el so ja em semblava més atractiu. Quins són els altres agents culturals o de l'entreteniment que t'han acompanyat durant la vida, Guillem? Què veies, què escoltaves, què miraves quan eres pequeu? Jo recordo quan vaig descobrir la Madonna. Home. I recordo que tinc un fetitx. Ja van dos de dos avui, amb la Madonna. Sí? És que és molt forta. Home. I recordo el look que portava ella en el Confessions. Quin d'ells? El look de... Tenia una jaqueta de pell morada de Gucci. Saps quines cançons eren, potser? Quin bloc era? Sí, clar, en aquell moment... No, recordo la imatge que portaven en tot el disc, en general. Ah, vale. Aquest cabell així, ondeado... Ochenteros, no? Com d'aeròbic. Sí, exacte, però amb la xupa de Gucci... Sí. Després, abans, no recordo exactament quin treball, però hi ha unes imatges de la Madonna que era tejano, samarreta i uns braços supermusculats. Music. L'any 2001. Que això ja em sembla... Sí. Dius, que tia, m'està posant cachondo. Sí. No, però aquesta actitud de dona tan empoderada que dius, hòstia, mira el braç que té aquella tia. Em sembla flipant. Sobretot en aquell moment, entre el 2000 i el 2010 o alguna cosa així, era un atleta. Sí. Era cantant, era una atleta acròbata, era molt forta. Sí. Jo també recordo com la Madonna va aparèixer en la meva vida. Va ser una miqueta abans, però recordo ser petit i estar veient a la tele i que apareixés, pues, suposo que amb allò del Jean-Paul Gaultier del Blonde Ambition Tour, una cosa molt, molt boja. I què més? Quines pel·lis? Recordo... Quin Disney? Quin què? Jo era molt de princesitas, però bueno, amb els anys crec que m'he tret tota aquesta parafernària del cap. Bueno, però tu tens en el teu portfolio tens uns principitos que també agarra-te i no te menees. No, agarra-te. I menea-te. Aleshores, bueno, no sé, he tingut com diversos referents. Sí que recordo molt, en general, moltes figures femenines que m'han cridat molt l'atenció. I al final, no sé per què, amb el pop, les meves preferides sempre acaben sent elles. La Madonna, qui més? La Madonna, últimament, bueno, ja fa temps, no? La Robin també em fascina molt. I també aquest punt tan empoderat femení, que acaba sent masculí, aquesta barreja sempre m'ha agradat molt. Lo de la Robin és interessant, com ella té la seva pròpia història de feminitat i d'empoderament i és radicalment diferent, és únic. No necessita ni tan sols parlar-ne, no? Sí. Ja, sí, és algo que està, ja tiene poder, és el seu ADN. Ja sí, que fort. Bueno, abans de preguntar-te per algunes coses així o com més visibles i més fortotes, que m'agradaria que ens diguessis alguns looks icònics, va, Guillem... Looks icònics, que això els de la ràdio, els que ens esteu escoltant per la ràdio, doncs us els descriurem, encara que no siguin molt concrets, però... Bueno, us els recordem i els busqueu a Google, que, per exemple, va, que para eso estamos en el siglo XXI. Però a veure, la història de la moda és eterna, no? És i eterna. Està passant ara mateix i va començar fa moltíssim, però l'entreteniment, el show business, el faranduleo, està ple de màgia i de fantasia. Quins són els looks de l'entreteniment o del show business que a tu t'han cridat l'atenció? D'ara, d'ahir o de demà, de quan tu vulguis? Jo em quedo Jo vaig tenir un crush amb les New York Dolls el dia que les vaig descobrir. Aquest punt excessiu de muntar-se, vamos, la peluca, el tacón, el pitillo... Glam, els 70s. És que als 70-80 hi ha una efervescència que em segueix captivant i espero que ho faci sempre, no? També la Divine, ella ja és un look en si. Sí, és un look, un partit polític i una performance de Divine, molt fort. Per què no fan un documental de la Divine ara mateix? Ui, arribarà el documental, després la sèrie, la pel·lícula, tot. Què més? Bueno, sobretot com a superreferents aquests dos, no? Però més enllà d'això, no? Aquesta efervescència que hi havia de vestir-se... No sé, tinc la sensació que tot això ara mateix em costa encaixar una mica per tot el moment en què vivim i per les opressions polítiques que s'estan despertant a tot arreu. És cert. Crec que hi havia un gambarrisme que ara no hi és, no? Sí, exacte. Bueno, està tot tan...
tan quadriculat que no hi ha espai per l'oci, bueno, d'entrada no hi ha espai per l'oci nocturn. Ja no sabes quan que és un caldo de cultiu de la i de l'expressió creativa. Sí. Jo tinc peces a l'armari que no he pogut encara estrenar. El 90% del meu armari. I no paro de pensar, dic, és que només poden ser per... Jo em vaig donar compte al confinament, el 90% és de nit. I Guillem, la història de la moda que s'estudia també, que va ser una de les assignatures que més em va agradar, vaig disfrutar moltíssim. Hi ha èpoques que es portaven unes coses fortíssimes que la gent que no s'hi ha picat a fer el zoom no ho sap. A tu hi ha algun hito de la història de la moda que et va cridar l'atenció? Perquè clar, en el rococó i en tot allò... Clar, també... La moda sempre ha sigut un reflexe de la societat. Mm. Això és algo que ha sigut així i sempre serà així. Home, jo una fantasia d'una festa tots vestits de Maria Antonieta la tinc pendent. Sí. Jo no sé de quina època eren, a veure si tu ho recordes, és que ja fa molt de temps d'això, però hi havia una tècnica, una prenda, no sé com es deia, però crec que és més aviat una tècnica, que era, es deia cuchillados, que era lo de, en les casaques hi havia uns forats que agafaves la camisa de sota i la treies. Exacte. No sé de quina època, ara la cagaré molt i... Jo no m'arrisco. No ens arrisquem. Però avui tots els que ens estem veient escoltant... A veure, anem a buscar acuchillados. Google acuchillados. No, ja sortiran notícies molt, molt macabres. Bueno, Guillem, moltes gràcies per haver vingut a l'habitació 910 de BTV. A vosaltres per convidar-me.